Hola nens i nenes, hola pares i mares. Esperem que hagueu passat un molt bon estiu i que hagueu pogut descansar per agafar amb forces aquest nou curs que ve. Des de Red Vital us volem desitjar un molt bon inici de curs i us volem explicar una miqueta el funcionament de la infermeria d'aquest any, tant pels pares que no coneixíeu el servei com pels pares que ja el coneixíeu de l'any passat. El centre educatiu disposa d'una infermeria totalment equipada per donar atenció assistencial segura i de qualitat als vostres fills. La infermera escolar està present en l'horari lectiu de 9 a 5 i és un referent de salut pels vostres fills mentre estan a l'escola. Nosaltres, des de Red Vital, realitzem programes d'educació per la salut. Aquest any, sobretot, ens centrarem en un inici amb tots els temes d'hàbits saludables, d'hàbits d'higiene i de prevenció de malalties infeccioses, d'acord? Però us volem dir que els vostres fills tindran una atenció sanitària immediata. La infermera es pot a disposició de totes les famílies en aquest horari lectiu a través del correu electrònic o a través de l'escola. Però necessitem la vostra col·laboració per poder donar una bona assistència. El que nosaltres necessitem des del servei d'infermeria és que els pares de tots els alumnes ompliu les fitxes de salut que hi ha a través de l'aplicatiu. Els pares que ja teniu fills que estan des de cursos anteriors a l'escola, a través de Cliquedo teniu un enllaç i allà us porta directament a l'aplicatiu. Allà podeu omplir les fitxes de salut dels vostres fills amb totes les dades que creieu necessàries. De la mateixa manera, si li hem d'administrar medicació, si creieu que hem de tenir algun informe mèdic que tingui rellevància, des de la mateixa aplicació us podeu posar en contacte amb nosaltres i us responem el que calgui. Els pares que sou nous, que teniu alumnes nous a l'escola, rebreu un correu electrònic amb tot el procés per poder donar d'alta el vostre fill a l'aplicatiu. Una de les funcions de la infermera escolar a l'escola és l'administració de medicació d'aquells nens que ho requereixin. Per tant, la custòdia i l'administració de la medicació queda exclusivament com a competència del Departament d'Infermeria. Per realitzar-ho de manera segura tindrem en compte diferents aspectes. Els pares haureu d'omplir l'autorització de la medicació, podeu fer de diferents maneres. Ho podeu fer a través de l'aplicatiu o a través de les capses de medicació que tenim habilitades dins i els papers perquè pugueu omplir l'autorització. Aquesta medicació s'entrega en aquestes capses habilitades que es troben a secretaria i al servei d'acollida en el seu envàs original, amb una bossa tancada i correctament identificada. A dins hi posarem la recepta mèdica, que pot ser una fotocòpia, i l'autorització. D'acord? Què farem al matí? Doncs la infermera passarà a recollir la medicació d'aquells infants que necessitin que se'ls administri i durant el dia se'ls administrarà. Per retornar aquesta medicació es farà de la mateixa manera que nosaltres l'hem rebut. Si l'hem rebut a la capsa que hi ha a secretaria, allà la retornarem, i si és a l'acollida, allà la retornarem. El que volem intentar amb això és que no hi hagi medicació a les motxilles dels alumnes. Aquest any els alumnes seguiran rebent els tallers d'educació per la salut. En aquest primer trimestre, sobretot ara quan tornem a l'escola, ens centrarem en els hàbits d'higiene, amb totes les mesures preventives que tots coneixem, però que hem de donar encara més èmfasi a l'escola, que sabem que abans de marxar ho vam treballar moltíssim, però que creiem que encara ho podem reforçar una miqueta més, perquè són el més important per poder fer front als virus. Des dels més petits fins als més grans rebreu aquesta formació per tal que el vostre dia a dia a l'escola sigui més fàcil, més còmode i més segur. Des de Red Vital i juntament amb l'escola hem realitzat una gran tasca i estem treballant moltíssim per tal que l'escola sigui un lloc segur, però us demanem la vostra col·laboració. Com ho fem això? A través de la formació a tot l'equip multidisciplinar, amb les mesures preventives, les mesures de protecció i sempre seguint les normatives sanitàries i educatives que ens van traslladant des del Departament de Salut i d'Ensenyament. Des de Red Vital us volem dir que l'escola està preparada per rebre els alumnes, que hem treballat molt juntament amb la comunitat educativa i seguirem treballant conjuntament amb vosaltres, les famílies, per fer que el retorn sigui totalment segur. Les famílies tenim un paper clau i molt important en la tornada a l'escola segura. Des del Departament d'Infermeria Escolar realitzarem una vigilància exhaustiva de la salut de les persones que vagin al centre escolar. Per això no podran acudir les persones que tinguin una aparició de símptomes infecciosos respiratoris o que hagin tingut un contacte estret amb una persona diagnosticada com a positiu de Covid-19. Però a les famílies us demanem sobretot que vigileu els símptomes, sobretot la febre superior a 37 graus, la tos, el mal de coll, la sensació de falta d'aire, el dolor muscular, la pèrdua d'olfacte o de gust, els mals de cap, els vòmits i les diarrees. Per acabar, nois i noies, recordar-vos aquelles mesures preventives que hem de tenir en compte tant a dins de l'escola com a fora. Primer de tot, la distància social, de mínim 1,5 metres entre persona i persona. Després, no tocar-nos la boca, els ulls i el nas. La higiene respiratòria, molt important, posant la part interna del colze o un mocador de paper. I, per últim, i no menys important, la higiene de mans, que hem de tenir en compte sempre i que reforçarem molt a l'escola ara quan entrem. Molt bé, nois i noies, tenim moltes ganes de veure-us, us esperem i recordeu que us cuidem, ara sí, des de la infermeria de l'escola.
Una abraçada per tots.